La meva darrera novel·la, Amagats, és una novel·la que està ambientada a l'Holocaust jueu, però no és la típica novel·la de l'Holocaust, no és la típica novel·la en camps de concentració, etc etc. És una novel·la que narra una història verídica, que l'he fet servir doncs, com a vincle, com a llançament, doncs, per muntar tota la trama de ficció, i fer homenatge a tota aquella gent que es va sacrificar i va jugar la seva vida per recolzar doncs, a un col·lectiu, el jueu, doncs, que estava perseguit i torturat, doncs, com tots sabeu. La història de fons, la història principal, el fet real que dispara tota la trama de ficció, és allò que va esdevenir en el convent de Cap-de-Nat, on la mare superiora, Denise Bergon, va sacrificar la seva vida, es va posar en contacte i va col·laborar amb la resistència francesa i amb altres esglésies dels voltants, per reunir i amagar a 83 nens que havien estat separats de les seves famílies quan aquestes van ser portades als camps de concentració. No és que s'haguessin separat de les seves famílies, sinó que és que es van aconseguir escapar, que els mateixos pares, doncs, sabent el que anava a passar, els hi van dir que s'anessin a amagar als boscos, d'altres els van deixar amb familiars, d'altres directament doncs, altres esglésies. I el moment doncs, que Denise, que la mare superiora, va saber això, es va posar en contacte amb la resistència i ho va moure tot, doncs, per aconseguir reunir aquests nens en el convent i fer-los passar doncs, davant de les tropes nazis, davant de les tropes alemanyes, doncs, com a orfes de famílies doncs, franceses, doncs, d'altres ideologies cristianes i polítiques. Ja ho he dit, és una novel·la diferent, és una novel·la que inclús està escrita amb tocs d'humor i crec que no deixarà ningú indiferent. Ja m'ho direu.